Hola nois, com esteu? Avui tenim un convidat molt especial, en Guillem, que a més el conec de tota la vida, es pot dir, no? I res, ens Tot parlarà una mica de la seva vida a Washington. Hola Guillem, com estàs? molt bé. Molt bé, i tu? Gràcies per això, per aquesta xerrada. Sí, i tant. És que ho vaig pensar perquè en Guillem i jo som fills de cosins, que penso que pels estudiants pot ser interessant, o sigui, els nostres pares són cosins, i llavors nosaltres som fills de cosins, que crec que és un concepte que en altres llengües no existeix, no ho sé. No, no gaire. No, normalment es diu o primo tal qual, si és en castellà, o cosí segon, amb molts d'altres, o Sí, sigui que... sí. I res, i això ens coneixem des de sempre i vaig pensar que potser és interessant una mica que ens expliquis com és la teva vida a Washington i què hi fas i potser, no sé, què trobes més a faltar de casa, de Catalunya i tot Mm. això. I tant, molt bé. Sí. Doncs jo aquí vaig arribar fa 3 anys, una miqueta més de 3 anys, el 3 de gener del 2018, per ser exactes. Molt bé. I feia molt fred, moltíssim fred, i, i és perquè jo treballo per el canal per el canal públic de Catalunya, per TV3. No soc treballador públic, o sigui, hi havia una empresa que va guanyar un concurs i llavors aquesta empresa va buscar uns treballadors i em van oferir la feina i jo la vaig acceptar. I, i des de llavors treballo aquí amb un equip que som molt petit. Hi ha el corresponsal, en Xesco Reverter, un productor que sí que és americà, variant, és americà-francès, té la doble nacionalitat, i jo. Llavors som un equip molt reduït, que el que fem és informar per una audiència també relativament reduïda en termes internacionals, com és Catalunya, sobre el que passa a Nord-Amèrica. Sobretot als Estats Units, per descomptat, tota la política nord-americana, però vaja, Sí. teòricament també informem sobre el que passa al Canadà i Mèxic i zona Carib, però això ja és... a la pràctica passa molt menys. Sí, i últimament, de fet, sense sortir de Washington ja estàveu prou enfeinats, no? Exactament. A Washington, diguem que ja pots estar informant sobre el que passa a Washington infinitament i cansant absolutament a qualsevol audiència, per, encara que en tingui moltes ganes de saber el que passa a Washington. Sí, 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 déu-n'hi-do. I això que deies del fred, ara canviant una mica de tema, clar, és que aquí les temperatures a l'hivern són baixíssimes en comparació, no? Sí, mira, això és una... Sí, sí. És clima atlàntic, llavors vol dir que l'hivern fa molt fred i l'estiu fa molta calor. Les dues estacions intermitges, tant la primavera com la tardor, són molt boniques i molt agradables. A més, Washington és una ciutat que ho té molt, això s'hi nota molt. O sigui, la vegetació, la primavera és espectacular, hi ha el cherry blossom, els cirerers en flor Ah, que tenen un pic i bueno, ve gent de tot arreu a veure-ho perquè és molt bonic. A més, estan distribuïts al mall, a la zona on hi ha els grans monuments, i és molt bonic, però també dura poquíssim. clar. I la tardor crec que encara és més bonica perquè tots els arbres doncs, tens el canvi de fulla Sí. i és una ciutat on la natura és molt present. Llavors, les temporades també es noten molt. Sí. I Llavors és una el primer cosa... any que Ah, vaig arribar... perdona, digues. No. Anava a dir que això, que el primer any que vaig arribar feia molt fred aquell hivern, però després els altres que m'han tocat, que ja aquest és el quart, doncs han sigut més temperats, no han sigut tant com el primer. Me'n recordo que portava les tèrmiques sempre, cada dia portava tèrmiques i després me les he posat pues, un dia, de tant en tant, perquè a més és curiós a Washington, crec que té una explicació científica que no la sabria reproduir, però per on estem, que això era una zona és una zona pantanosa, que s'ha drenat i tal, però tendeix a unes oscil·lacions tèrmiques bastant bèsties, però d'un dia per l'altre. De fet, aquesta setmana hem tingut temperatures altíssimes de 20 graus. Sí. Avui s'està bastant bé, però dimarts crec que neva.
Llavors, És increïble. Això també passa bastant a Alemanya, perquè jo recordo un any, era a l'abril i era aquí al sud d'Alemanya i sé que, no sé, la temperatura gairebé d'estiu, 20 graus, 18 graus, i van venir els meus pares a veure'm. I jo, clar, molt orgullosa, dic, mira, fa molt bon temps. I al cap d'una setmana, que ja se n'havien anat, els hi envio una foto que estava tot nevat. I dius, això a Catalunya, no sé, o almenys d'on som nosaltres, Osona, no hi ha aquests canvis tan bruscs i tan ràpids de temperatura. Per mi clar, també va ser una cosa... Sí, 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 el clima mediterrani és fantàstic en aquest sentit. sí. I a part del clima mediterrani, hi ha altres coses que trobis a faltar, a part de, suposo, la família i, no ho sé, alguna cosa potser de menjar o alguna tradició, alguna cosa que diguis, ostres, ho trobo molt a faltar. La gastronomia, per descomptat, vull dir que tot i que, s'ha de dir, estic segur que fa 20 anys era molt pitjor i era molt més difícil trobar productes, etc. Però ara trobes coses que estan molt bé fàcilment, perquè sobretot a Washington, que és una comunitat molt gran d'expats de tot el món, llavors hi ha també botigues que això, lògicament, doncs, volen treure partit i ho tenen en compte i importen molts productes que saben que tindran sortida. Sí. Però bueno, també és un aprenentatge. Quan arribes, aquests llocs els has de trobar, els has de conèixer, també tot et sembla caríssim quan arribes, després t'has d'anar acostumant-t'hi una miqueta, després aniràs veient els llocs on una cosa potser no és la millor, però també està molt bé i té un preu Sí. que està... Però sí, la gastronomia es nota molt i també o sigui, per menjar bé, d'entrada necessites fer-t'ho a casa, perquè no tens garantia de menjar bé si ho fas fora de casa. I després, que no hi ha tampoc tantíssims restaurants interessants com un lloc com Barcelona. Clar. Els restaurants interessants i que no siguin caríssims són poquets. I clar, tampoc hi vas tant. Clar. I hi ha alguna cosa... Bé, em sento molt identificada amb això que dius, primer de tot, i també, la veritat, a mi una cosa que em xoca molt quan vaig al poble de demanar un cafè i dir, ostres, és que val 1,50 o 2 euros, i aquí en canvi 5 euros o 4 euros, no? Dius, ostres, és diferent. I a part tot això, el menjar o anar, per exemple, a un bar de tapes i menjar molt bé per potser 10 o 12 euros, i dius, ai, que bé. I aquí, en canvi, és una mica diferent i hi ha certs productes que no els trobes. Simplement és així. Però també tenim aquests típics supermercats mediterranis aquí també i va bé perquè pots comprar alguns productes. Però el que et volia demanar és, hi ha alguna cosa que diguis, ostres, des que visc a Washington he canviat aquest aspecte de la meva vida, o hi ha una cosa que m'encanta de Washington que encara que torni a Catalunya no ho deixaré de fer o que, no sé, seguiré menjant o seguiré fent alguna cosa així típica. A veure, seguim parlant de gastronomia, eh? Ah, d'acord, sí, o el que sigui. Sí. No exclusivament de gastronomia. No és exclusiu. No, o sigui, hi ha moltes coses que m'agraden de Washington, i que trobo que estaria bé mantenir-les en un futur si em desplaço a un altre lloc. Per exemple, com això que et deia dels arbres, la natura està molt present aquí. I és una ciutat baixa, en aquest sentit també similar a Barcelona, però més baixa inclús, et diria. Els edificis no són mai gaire alts, hi ha molta casa petita, amb front yards, o sigui, amb patis al davant, amb patis al darrere, amb gent dinant i sopant doncs, molt d'hora en aquests patis quan fa bon temps, això és molt agradable. Hi ha el que es diu el Rock Creek Park, que és un parc que travessa tota la ciutat de nord a sud, i és una zona verda fantàstica on tothom l'utilitza per anar a fer esport, per anar a passejar, on és molt fàcil, per exemple, veure-hi fauna, que no estem gens acostumats, o sigui, cérvols, bambis, en veus molt fàcilment en aquest. Ah, que maco!
al centre de Washington, o sigui, està molt integrada a la vida. Tenim dos rius molt caudalosos, no? El Potomac i l'Anacostia. Això també dona una sensació de natura... Que això a Barcelona o altres ciutats potser falta una mica. O sigui, tens els típics parcs, però la natura no està tan integrada amb l'espai urbà com, per exemple, a Washington. No, vull dir que, clar, és que a Barcelona, o sigui, has d'anar a Collserola, que no està gens lluny tampoc, no? Però ja has de sortir de la ciutat, l'has d'anar a buscar, és que aquí te l'acabes trobant, està al mig. I és molt, molt, molt agradable. I això és una cosa que sí, que es valora molt. I no tan lluny d'aquí, jo recordo, a una hora d'aquí al sud de Washington, un dia amb cotxe, és que ens vam trobar un os. O sigui, què dius? Ai, quina por! Llavors, notes aquesta presència de la natura i està molt bé. A mi això m'agrada molt. T'has comprat un spray d'aquests antiossos o no? N'he trobat un dia, vull dir. No vius a Canadà, d'acord. Bé, si te'n vas a l'altra costa, a la costa oest, si te'n vas als grans parcs nacionals, és molt, molt més fàcil veure'ls, però aquí no. I has aprofitat per viatjar una mica per Estats Units o potser no has tingut temps? Clar, amb la pandèmia és més complicat. Bueno, en realitat no. O sigui, no és més complicat, em refereixo que el que és complicat és sortir dels Estats Units. No sortir no tens problema, però amb el tipus de visa que jo tinc seria problemàtic segurament tornar a entrar. Llavors, d'acord. Podria, però per no haver de demanar waivers a les ambaixades, esperar que et donin l'aprovació no sé què, no sé quantos, és millor no sortir. Sí. Per tant, l'últim any sí que han fet un parell de viatges familiars, diguem, per dintre dels Estats Units, que han estat molt bé. Ja l'havien recorregut, o l'hem recorregut bastant, tant com hem pogut. Sí, ens agrada molt. Home, és que als Estats Units la natura, sobretot, és increïble. I a Nova York hi vas sovint o...? Perquè, clar, és a prop, que és a 2-3 hores, 4? Sí, entre 3 i 4 hores, amb tren o amb cotxe. Està a prop. Sí, home, és fantàstic també tenir-la a prop. Sí. I llavors ja dius, jo em quedo aquí per sempre o tens ganes de tornar o encara no està decidit això? Encara no està decidit, no depèn, no, o sigui, no és una decisió que hagi de prendre jo sol, vull dir, clar. Companya, doncs és una conversa que tenim sempre oberta, de veure quant de temps ens quedarem i què farem. Jo d'entrada ja estic bé, vull dir, és un lloc que m'agrada, que m'hi sento a gust, la feina que faig també em sembla interessant. No és la millor feina del món segurament en molts sentits, però vull dir que m'agrada, m'hi sento a gust i sí, jo allargaria, però ja et dic, depèn d'altres paràmetres, no només del que jo opini. I llavors una altra, potser, no sé si ens vols encara explicar alguna cosa, però si no, potser l'última pregunta amb el tema de l'anglès. Clar, tu ja parlaves molt bé l'anglès abans, però has notat algun canvi? Et va costar potser acostumar-te a l'accent d'aquí o dius no, ja era tot com m'imaginava? L'anglès d'entrada segueixo sense parlar-lo bé, això vull dir, és un fet. El parlava com el parla la majoria de gent, també al Mediterrani, podem dir, que ens pensem que el parlem, però en realitat no el parlem. Llavors, l'he millorat, sí, segur, però no tant perquè jo a casa parlo català, a la feina que la fem en català, llavors, com t'he dit abans, som 3, amb en Xesco, el corresponsal, parlem en català, però amb en Febi en parlem en anglès. És l'oportunitat que tinc jo durant el meu dia de practicar-lo, perquè fora d'ell no parlo amb gaire ningú més. Els amics que tenim aquí són la majoria o catalans o espanyols o mixtes amb americans, saps? O sigui, una parella catalana casada amb un americà o al revés, i gairebé sempre l'idioma d'oci també acaba sent el català o el castellà.
Clar, i ara encara més, m'imagino, perquè com que no pots anar al teatre, m'imagino, no pots anar al cine, no pots anar gairebé enlloc, està tot tancat, molt, no? I clar, llavors dius, vas al supermercat o vas a tal lloc, però són sempre el mateix tipus de converses. Tampoc és que et posis a parlar de filosofia amb els caixers, no? Exacte. Llavors, sí, aquesta és una cosa que sí, que em sap greu, que no tenim més oportunitats per desenvolupar-me amb l'anglès. Però la comprensió, sobretot, sí que ha millorat molt i això té a veure que estic molt exposat a les televisions, no? A la CNN, a Fox, a la BBC, als diaris, bastant en anglès, les ràdios, el podcast, que està superpresent. Tot això fa que la comprensió millori molt, però una cosa és entendre-ho pràcticament tot, i també et dic que entenc un determinat llenguatge, és a dir, si a mi em treus de les coses que tenen més a veure amb l'actualitat, amb la informació política, que estic molt avesat als girs lingüístics que ho expliquen, i em poses en un altre àmbit, em quedo... Clar, potser un àmbit més col·loquial o d'altres temes. Això passa molt. A mi em passava abans amb el francès, perquè treballava en francès i parlàvem amb els bancs i tot això, i si em parlaves dels bancs i de finançaments i tot això, jo ho feia tot, i llavors em feien una mica allò de small talk, i em quedava així, com dient, i ara què li dic? Perquè és això, si no ho fas servir diari o és un tema que no és ben bé el teu, això passa. Sí, però imagina't que l'altre dia, per primer cop, això amb 3 anys, ens va tocar anar al metge per primera vegada, que és una cosa que aquí has de també tenir molt en compte perquè vés a saber com acabes i deixes el ronyó allà a sobre. Sí! I era complicat haver de pensar només com explicaries descriure el que t'estava passant, que no era res greu, no? Però vull dir que... Però clar, és un camp que sí, que no hi estàs acostumat, és normal. Sí. I després trobaves que hi ha moltes vegades els infermers, precisament en aquell dia, parlaven molt ràpid. Llavors tu els has de frenar, potser, perquè has d'estar molt segur del que t'estan dient, i ells donen per fet que has entès a la primera i espera un moment, repeteix-m'ho, sisplau, perquè aquí estem tocant temes que... És una cosa important, no... Hi ha altres contextos que dius, mira, si no ho acabo d'entendre no passa res, però amb això no s'hi juga. Has volgut parlar ràpid i fas com que sí, que ho has entès i potser no ho has entès, però has entès el context i ja saps per on t'anaven les coses. No era important tampoc baixar-ho tot fins al detall, no? Però si vas al metge necessites entendre-ho tot. 100%. Sí, totalment. Bé, però encara et quedaràs un temps a Washington, o sigui que pots seguir practicant. Espero no posar-me malalt. Espero que no tinguis gaire pràctica del tema del metge, però potser en altres àmbits, Exacte. Molt bé. Perfecte, Guillem, doncs res, ens ha agradat molt tenir-te aquí amb nosaltres. Nois, no us ho he pensat a dir, però posaré subtítols, com sempre, en català i en anglès, perquè em sembla que potser hem parlat una mica ràpid, però així també va bé com a pràctica. Sí, és que així, com que més ens coneixem, t'embales, però no passa res. Molt bé, Guillem. Doncs res, espero que ens veiem aviat en persona, però... Sí, a veure si pot ser aquest estiu, no ho sé, però per Nadal segur no. Ai, no ho sé, jo ja no vull prometre res perquè sempre dic hi aniré tal dia i llavors al final no hi puc anar. Però ara m'agradaria a l'estiu, a veure. Molt bé. Perfecte, Guillem, doncs que vagi bé. Adéu. Adéu.